Nosaltres no posem en dubte que el dret a l'habitatge digne ha de ser un dret universal i els municipis han de poder oferir habitatge social i fer polítiques en aquest sentit, i Granollers en fa, no? Però saben que el nostre grup és partidari d'incrementar el parc d'habitatge social mitjançant la compra directa d'habitatge per part de l'Ajuntament a raó d'un percentatge del pressupost anual. No obstant, en aquest punt en concret, on es destinen uns diners per a la gestió de l'oficina d'habitatge gestionada per la societat Granollers Promocions, nosaltres ens abstindrem fonamentalment perquè no creiem que la societat Granollers Promocions, tal com es troba formulada, sigui la fórmula més adient per gestionar l'habitatge a la nostra ciutat. Per als que... hi ha molta gent avui aquí, però la societat Granollers Promocions gestiona el parc públic de lloguer, l'oficina d'habitatge de Granollers, gestiona l'oficina de rehabilitació energètica, l'àrea regulada d'aparcament de la ciutat, la zona blava, i l'aparcament de Can Comas, amb un pressupost anual de quasi 2 milions d'euros, entre 1,8 i 2 milions d'euros, del qual un 40% d'aquest pressupost es destina a capítol 1, als sous dels qui treballen, però si sumem el cost dels aprovisionaments vigilants de la zona blava, la despesa s'incrementa fins a un 70%. El meu grup ja va expressar, com saben, en el Consell d'Administració convocat el passat 7 de novembre, els seus dubtes en quant als beneficis de tenir una societat formulada d'aquesta manera respecte a un altre tipus de gestió directa de l'Ajuntament o subrogació a un tercer. I és en el sentit que vàrem expressar que avui ens abstenim en aquest tema en concret que fa referència a la gestió. Moltes gràcies. Granollers Primàries.